Reus, la ciutat natal del psiquiatre Francesc Tosquelles, acull els principals actes impulsats dins el marc de l'any Tosquelles durant els mesos de maig i juny. El programa Qui té por de Tosquelles pretén reivindicar el paper del doctor dins l'àmbit de la salut mental. La seva trajectòria professional en psicoteràpia institucional va esclatar a la França de la postguerra, on es va exiliar en acabar la Guerra Civil Espanyola, malgrat que els primers aprenentatges els va assolir, entre d'altres llocs, a l'Institut Pere Mata. Tosquelles, defensor de la ideologia marxista, va ser partidari de la interacció dels interns amb el personal mèdic i els seus cuidadors. Jo crec que és una figura que no pot ser més adequada en aquests moments que vivim, on la salut ja no és una qüestió només mèdica, és una qüestió cultural, d'organització de la vida, una qüestió que ens obliga a cooperar, i això està en l'ADN de Tosquelles. Al Centre de Lectura de Reus es projectaran dos films sobre Francesc Tosquelles els dijous 5 i 12 de maig, mentre que al Teatre Bertrina, el dimecres 8 de juny, es podrà gaudir d'una trilogia també amb La petjada del doctor. Els dissabtes 28 de maig i 4 de juny, a l'Institut Pere Mata, es convocaran dues taules rodones que conclouran amb altres projeccions audiovisuals. La figura del reusenc va més enllà de l'àmbit local. Des del passat 30 d'abril es pot visitar una exposició a partir d'àlbums familiars al Museu d'Art Modern de Tarragona, i en aquests moments al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona hi ha una altra que al setembre es podrà trobar al Reina Sofia de Madrid i més tard a Nova York.